a la seu de la Fundació Caixa Vinaròs i dins de les activitats de Sant Antoni es va fer la presentació en societat del llibre Els furs de València, de la col·lecció Delgado Bartolín. Una persona que aquí m'acompanya, el senyor Agustín Delgado, secretari general de la Fundació Caixa Vinaròs des dels seus inicis, ha volgut manifestar una vega més el seu suport a la Fundació i es mostra, jo penso que una gran joia. Sincerament, jo millor no seré capaç d'explicar què significa aquests llibres, però ell sí que ho farà després, donat que són llibres que són incunables, són d'una antiguitat bastant important i no estan a l'abast de les persones. Aquests llibres que avui volem presentar són Els furs valencians. El poble valencià des dels seus inicis va tindre unes lleis. Aquestes lleis que avui en dia podem dir que estan normalitzades, en aquell moment fa tants anys ja es van fer en uns llibres, el qual va demostrar que era una societat avançada i moderna, en el qual defendien els drets de les persones i també estaven d'alguna forma respectant les voluntats de cada persona i després quins són els drets i voluntats per relacionar-se amb la societat civil. Nosaltres, sincerament, don Agustín, pensem que la gent que va passar per aquí podrà entendre un poc més el que és el simbolisme de col·leccionar llibres, perquè si a mi m'han comentat que només hi ha llibres d'aquests i un està a Vinaròs, dona peu a pensar que això és molt important i que vostè hagi pensat en nosaltres perquè ho estem exposant a la societat, a vostè també significa moltíssim i per nosaltres també estem molt agraïts per aquest fet de poder mostrar-lo des de la Fundació a la societat aquests llibres. Dari, de que si al món n'hi ha 7. Exactament no se sap, claro, no? Però voltant més de 12 no n'hi hauran. Més de 12 llibres com este no n'hi hauran. I per supost, en mans privades, m'atreveria a dir que és l'únic. Tant és així que en el 2009, quan la Generalitat Valenciana va fer una exposició, un homenatge als furs, va seleccionar 4 peces, un llibre dels privilegis, les masses d'Alcira, unes tabletes, i esta edició, la de 1547. O sigui, la de l'incunable no es va atrevir, seleccionant les 4 peces més importants que considerava dels furs, d'exposar-los. Aquí tenim, esta és la primera edició, per supost, evidentment, no pot haver una altra anterior, i esta d'aquí, la de 1547, és la segona edició i última. O sigui, ja no, a partir de 1547, que aquí també la teniu, que és esta, ja no se van tornar a fer cap publicació dels furs. El que va passar posteriorment és que els furs no tenien sistemàtica, estan fets agrupats per segons pel rei que l'havia fet, però no, va trobar aquí, de 300 o 400 fulles, una cosa, no tenien més remei, era impossible. Entonces, furs del regne, o furs valencians, van estar a la legislació territorial valenciana durant més de 4 segles, des de 1261, quan el rei Jaume I es va jurar i promulgar en una reunió de les Corts Valencianes, el mateix any, fins al 1707, amb els decrets de nova planta. Estos són llibres, no són llibres de decoració, fa 500 anys, sinó llibres d'utilitat, entonces està ple de notacions marginals, això. Los furs, què són els furs? Los furs, és el dret que va tindre vigència en València durant 400 anys. Els furs, en 1261 s'obliga, perquè antes els reis promulgaven alguna disposició, una norma, perquè les primitives, aquí hi ha una influència de llibre dels costums de Lleida, els usatges de Barcelona, els fueros d'Aragó, hi ha una mescla de moltes normatives, totes de la corona aragonesa. Baix del braç, l'espasa i el llibre i la llei, va? per entendre'ns. I els reis dictaven alguna norma, però no estaven
obligats a complir-la, i quan la volien la derogaven i ja està. I en 1261 per primera vegada va fer jurar a Jaume I els furs i les disposicions que ells anaven dictant, de forma de que ja, ells ja s'obligaven a complir aquelles disposicions. En l'acte de presentació del llibre va estar present el president de la Fundació Caixa Vinaròs, Manuel Molinos, així com Agustí Delgado, qui a la vegada és el secretari general de la Fundació Caixa Vinaròs. Deixa de dir que aprofitem que ho tenim aquí i continuem, aprofundisem, desenvolupem més això, i que aquí a l'Agustí hi ha professors i gemaristes que mos farien una... mos tenien comentaris del tema, el que és tema foral, la gent es pot parlar alguna cosa també del tema del punt de vista de com a impressor de l'incunable.